Els afectats pel despreniment de la teulada de l'edifici han estat informats aquest matí pels tècnics de l'Ajuntament que els pisos 7è i 6è seran apuntalats avui per seguretat i que podran entrar a casa de nou només per recollir roba i pertinences aquesta tarda. Y ahora van a apuntalar el piso 7 y el 6, por lo que sé, y nada, tenemos que esperar para que eso pueda ser seguro, porque eso es lo principal, que sea seguro para que todos podamos volver a nuestras casas con esa tranquilidad, ¿no?, de que no va a pasar nada. Els arquitectes tècnics apunten a la humitat com el principal causant d'esfondraments com aquest. Adverteixen que hi ha molts edificis de l'època del boom constructiu de fa mig segle que ara han de passar la inspecció tècnica. La gent moltes vegades ho intenta retrasar, han de fer una derrama, han de no sé què, però bueno, és que el plan B és jugar-se la vida. Els veïns desallotjats des de dilluns asseguren que l'habitatge acabava de passar la inspecció amb deficiències que consideren habituals.